Vostè entén d'aquests ciutadans de Barcelona que pensen i fins i tot se senten estimulats de viure a la capital de Catalunya. I, per tant, que eh, en aquest debat sobre la independència, la cessació, el dret a decidir, diguem-li com vulguem, Barcelona té un pes també capital. Barcelona és la capital de Catalunya i ha d'exercir... De, Vostè a... veu, catalog... veu Barcelona capital, capital d'estat? Jo veig a Barcelona com una capital d'un país que es diu Catalunya, d'una nació que és Catalunya, i també veig a Barcelona com una capital del món. I una cosa no és antitètica de l'altra, una cosa no exclou l'altra. Insisteixo, ser la capital d'un país com Catalunya, d'una nació que és Catalunya, no és incompatible amb ser una capital del món i de ser una capital amb personalitat pròpia que es projecta.